Què tal? Bona nit. El llibre de referència pels eurofans i pels no eurofans. Eurovisió, de Jordi Ramos, periodista, comunicador, productor, un totterreny que, com bé sabeu, ha estat la veu de referència a Catalunya a través de la transmissió d'Eurovisió que ha fet RAC1. I aquí el teniu. 1, 2, 3. Jordi Ramos, què tal? Com estàs? Bona nit, Sergi. Gràcies per la teva presència. Bona nit. Enhorabona, primer pel llibre, després enhorabona i gràcies per la despesa informativa i personal que has fet durant la setmana passada al parlar d'Eurovisió, perquè entenc que és una feina, però també entenc, Jordi, que tu has passat com poques vegades. Podria enganyar-te, però no, efectivament. No, la veritat és que és una experiència. La veritat és que no és la primera vegada que una emissora com la nostra tenia accés al Festival d'Eurovisió, que no és tan fàcil. Sí. I és un món. Realment, avui m'ho preguntaven a la feina i, francament, més enllà de viure una passió, que això és indiscutible en el meu cas, és aquella sensació d'estar enmig d'una cosa que és enorme. I realment aquesta és la sensació que vaig tenir. És feina, al final és feina, no controles les hores, perquè si haguessin de cobrar per hores, jo crec que molts empresaris acabarien arruïnats, però al final acabes dient com els pares que tenim fills i tenen un mes i et desperten, i tenen 3 mesos i et desperten i es fan adolescents i són pesats i acabem dient, bueno, però compensa. Al final la feina compensa, no? I tant. A veure, això que estàs dient és totalment cert, Vull dir, és un full-time total. Estàs una setmana dedicat exclusivament a això. Per tantes coses perquè la gent per la tele veu 3 gales, però són una festa d'inauguració que es fa el diumenge i després les 3 gales que estàs veient per la tele tenen 3 assajos generals, perquè això en realitat és com una obra de teatre, és a dir, cada assaig general estàs veient exactament el mateix, repetit una vegada i una altra, i la premsa, per exemple, té accés al primer dels 3 dins l'estadi, que et permet veure una mica com és en directe, no? Les primeres notes, com ells ho estan interpretant, i els altres 2 veient com va evolucionant tot seguit, no? Llavors, això implica una dedicació que, si li sumes a la crònica del migdia, la del matí, la del vespre, els directes i el que necessiti la web i el que calgui, només faltaria que per això estàs, doncs imagina't la implicació de la que parlem. Tu et consideres a tu mateix un apassionat, un fan o amb respecte, un friqui d'Eurovisió? Jo et diria friqui, clarament. Sí. Perquè, bueno, primer perquè el reivindico, el friquisme, absolutament. De fet, aquest dijous és el meu aniversari, que és el Dia Mundial del Friqui. Per tant, més clar, l'aigua. Però, més enllà d'això, bueno, jo reconec que tota la vida és una cosa que m'ha portat. També els eurofans moltes vegades hem estat vistos com una cosa alternativa, no? Més d'una vegada he sentit gent de, ostres, quina sort poder trobar eurofans per poder compartir una cosa amb la que em sentia una mica sol. Per sort, això les xarxes socials ho han eliminat bastant. Però una mica d'això t'hi diria. Dit això, també et diré una cosa. Hi ha el terme eurofan, que és un terme que molta gent l'associa únicament a aquestes persones que, ostres, que s'ho saben absolutament tot del festival, que miren una edició antiga cada cap de setmana, que la seva vida és Eurovisió. I jo estic una mica en contra d'aquesta parcel·la tan petita. És a dir, jo crec que un eurofan és una persona que li agrada Eurovisió, simplement. Que pot passar des de mirar-te la gala cada any i quedar amb els amics per veure-la i posar-te les cançons que més t'agraden, doncs fins a aquest nivell d'expertesa i de gaudi que em sembla estupendo també, no?, poder-lo gaudir. Però vull dir que de la mateixa manera que un aficionat al futbol ho pot ser amb molts graus, doncs un aficionat a Eurovisió doncs també. I tots estan contents. Com buscadors de bolets. Clar, queda clar que això, Jordi, hem començat, hem pactat que això és una entrevista i no una competició, perquè estàs parlant, no sé si t'ho he dit alguna vegada, amb una persona, servidor, que guarda en disc dur totes les edicions dels festivals d'Eurovisió, que són 8 teres. Bueno, més. També hi ha sisplau, no hi entrem a la competició, t'ho agrairia. No, és una entrevista, una conversa, millor, i no una competició. Que hi ha amics que diuen, Sergi, però si ja els tens a YouTube, però i si un dia cau YouTube? I si un dia no tenim accés? Jo, com a mínim, els tinc. De què em serveix? Ben bé no ho sé, però allà està, allà els tinc, i tinc el Festival de Maciel, que va obtenir amb el La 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 en color.
Home, perquè aquí no es va veure, o a Espanya no es va veure en color. i el de Salomé com el tens? Com? El En de color, Salomé sí, com sí. el tens? Color blau cel, amb aquest Ah, color de gallina caponata que tenia la gran Salomé. Salomé, sí, sí, que va obtenir la victòria amb 3 països més. I tu segur que el saps i la meva memòria no dona l'abast per això. Sí, Aleshores, Regne Unit, Països Baixos i França. fenomenal cançó de Salomé, però fenomenal, fenomenal, eh? Sí, sí. Aleshores, queda clar que el nivell artístic i espectacular del festival va més enllà d'una cançó, és a dir, ja fa diverses edicions que podem verificar que el realitzador és una màquina, no una persona. Bé, és una persona, però sembla una màquina perquè cada punt de la coreografia té la seva càmera, és una feina que no sé si tu has pogut detectar o com a mínim gaudir-la i aplaudir al veure els assajos de fa uns dies a Liverpool. Sí, a veure, de fet una mica de raó la tens, perquè hi ha un programa informàtic que memoritza tota aquesta realització i la reprodueix automàticament a la gala. Llavors, això normalment el que funciona és que cada delegació té la seva actuació, té un projecte que l'entrega a la televisió que fa d'anfitrió. Aquest any, per exemple, era la BBC. No? Llavors, expliquen tot el que volen. Llavors, hi ha una cosa que molta gent no sap, que és que la televisió comença a treballar amb aquell projecte i ho fa amb uns actors que interpreten els personatges. És a dir, l'any passat, per exemple, hi havia una noia que feia tota la coreografia de la Chanel igual que la Chanel i per poder fer el vídeo i poder-lo enviar a Televisió Espanyola sense que Televisió Espanyola hagués d'anar fins a Itàlia per veure com ho estaven fent a Turín. No? Aquest any igual, hi havia una noia rossa. És boníssim, és boníssim. Sí. Aquest any hi havia una noia que em van explicar que era una noia rossa de Liverpool que feia de Blanca Paloma i que reproduïa exactament els mateixos moviments que la Blanca Paloma per poder ensenyar tot com ho estaven fent en funció de com s'havia dissenyat des d'aquí. Llavors, ho rep l'equip de la delegació, diu si li sembla bé o no, comença a fer alguns canvis i perquè després quan arriben en aquest cas a Liverpool, que era on es feia aquest any, només tenen 2 assajos de mitja hora. I en això van cronometradíssims, perquè, clar, la idea és ser objectiu, amb la qual cosa tothom té exactament el mateix temps en cada cas. I en aquells assajos de mitja hora, doncs és quan revisen les coses i poden demanar qualsevol canvi. Aquests canvis es fan amb un programa d'ordinador, que evidentment hi ha realitzadors que ho fan i hi ha un munt de càmeres, però el programa d'ordinador és el que té automatitzat tot exactament com va i és increïble perquè fins i tot es pot trobar per internet una seqüència comparant la imatge amb l'esquema d'ordres i és com una programació d'un qualsevol programa, no? Tu vas veient càmera, plano, foc, fum, llum per aquí, pla zenital, no sé què, i tot es va reproduint i exactament tot es produeix de la mateixa manera. Evidentment, els càmeres han d'estar al tanto per posar el plano necessari en el moment que toca. Sí. Jo que pensava que el realitzador no parava i ara resulta que s'està tocant els collons durant tot el festival. No tot el festival, però com a mínim no tenen aquesta sensació de que ningú em truqui pel mòbil i que no em truqui el nen demanant 2 euros o 2 llibres per fer una cervesa. Has parlat de foc? Sí, digues. Sí, no, anava a dir que a mi una de les coses que més m'ha impactat és fins a quin punt intenten que sigui l'espectacle perfecte. Aquí. Perquè això no és només... És a dir, d'una banda hi ha la tecnologia que és increïble. Jo me'n recordo, per exemple, per preparar el llibre vaig parlar amb el tinent Rovira, que em va estar explicant, per exemple, que ara mateix Eurovisió és com una fira de mostres, no? En el sentit que les empreses... I de monstres també. També. Però anava a dir-te que, per exemple, quan apareixen noves avenços de qualsevol tipus en el món de la indústria de l'espectacle, ara mateix el lloc en el que es presenten, en el que es mostren, on s'ofereixen, per primera vegada és Eurovisió. És a dir, cada any a Eurovisió veiem una cosa nova que no s'ha vist mai en el món de l'espectacle. Doncs això d'una banda. I de l'altra és el treball tan exhaustiu que es fa, doncs, per exemple, amb aquests assajos que et comentava o, precisament, amb els assajos generals que et deia. És a dir, 3 assajos en el que tu veus exactament tota la gala de dalt a baix, amb els mateixos diàlegs, els mateixos comentaris, les mateixes bromes, tot igual. Fins i tot, me'n recordo que parlant amb el cap de la delegació espanyola aquest any em deia però és que, a més, de tot el que estàs veient, has de portar el doble, perquè com tot pot fallar una vegada,
si tu tens un coet, n'has de portar 2. Si tu portes no sé què, n'has de portar... O sigui, el doble de tot per garantir que si alguna falla, després no fallarà. I això, ostres, realment és el que et deia abans, no? Demostra lo gran que arriba a ser. Sí, clar, és com l'enterrament de la reina Elisabet, que hi ha uns assajos previs perquè tenen mesos o setmanes per dir, mira, tu faràs de muerta, tu faràs de Charles, tu faràs de tal. O com el lliurament de premis com Príncipe d'Astúries, per exemple, que tot està força assajat. És a dir, però clar, no imaginava jo aquesta exactitud dels planos, dels dobles, etc. Has parlat fa un moment de foc. Aquest any, suposo que sí, però hi ha hagut foc com altres anys? Jo diria que tant com altres anys no, però sí. Me'n recordo especialment, et semblarà una anècdota xorres, però me'n recordo especialment de l'actuació de Xipre, Andriu Lambrú, que precisament era potser el que et portava el foc més fort, que sortien unes columnes del terra als seus costats, que eren unes columnes de foc molt grans. I si me'n recordo és perquè l'estadi feia una mica de fred i te garanteixo que en aquells moments s'agraïa profundament l'arribada d'aquell foc. M'estàs dient que podria posar-te a prova ara i preguntar-te per els 26 països i els seus intèrprets i el títol de la cançó? D'aquest any? Sí. I tant. No puc fallar, però jo m'atreveixo. T'ho pregunto ara, Endavant, cap problema. És evident que jo acabo de comprovar que no té cap tipus de prompter, que està a un despatx professional o, si no, a casa, atenent la comunicació de Pirineus Televisió i això, evidentment, no està pactat. Espera, que això no ho tenia previst. Endavant, cap problema. De fet, m'atreviria a dir que no només els 26 de la final, sinó els 37 de la competició. No. Home. Bueno. Albània? Albània es deia Duge i era la família Kalmendi. Alemanya, que crec que va anar bastant malament. Van ser els últims de la final. Era Blood and Glitter, es deia la cançó. Austràlia? Austràlia eren els Voyager, amb una cançó que es deia Promise, i és interessant perquè van ser una de les grans sorpreses de la segona semifinal i, de fet, quan van sortir el recull de les votacions, van ser ells els guanyadors de la segona semifinal, van ser els més puntuats. Austràlia sempre porta cançons superboníssimes i molt eurovisives, sent Austràlia. Aquí ho deixo. Fins aquí. I aquest any, especialment, era una cançó d'un grup, els Voyager, que realment eren molt eurofans, des del 2015 que Austràlia participa al festival, que volien anar-hi, i ho van fer primer amb una cançó d'estudi que, francament, va generar els seus dubtes, però un cop allà, la posada en escena, la manera en la que ho vivien, l'energia que van arribar a transmetre, va ser extraordinària. I, la prova és aquesta. No només això que et deia, sinó que vaig veure l'altre dia una agència d'anàlisis de dades que analitzava tot el tema digital i entre la població masculina són els preferits, els que tenen més seguidors, els australians. Armènia? Armènia aquest any era... sí, la cançó es deia Eco, ella es deia Brunet. També una gran sorpresa d'aquest any. Ella era una noia, pels que ho haguem vist, que tenia una plataforma en la que estava ella estirada i es anaven projectant imatges. Sí. Preciós. Aquest any Armènia s'ho va currar moltíssim, ho va fer molt bé. Està clar, no arribaré fins als 37 països, perquè està clar que tens un cervell de privilegi i una memòria RAM que aquí estàs ocupant i que, mica en mica, doncs, no sé si anirà substituint per altres temes de properes edicions, que jo crec que no, perquè al final, un cop ho tens al cap, jo podria dir-te, jo què sé, parles al llibre parles d'Andorra, que ha tingut poquetes. Clar, que participar al festival és car. Andorra ha participat 2 cops, és possible, una fase final? 6 cops. No, a la final no hi ha anat mai. Ha estat 6 cops al festival i els 6 cops va estar a la semifinal. Però a la fase final no ha arribat mai, segur? No, mai. La vegada que va estar més a prop va ser el 2007 amb Anonymous, que van quedar a 11 punts i només per darrere de Portugal per poder entrar a la final. Però les altres vegades, malauradament, no ho ha aconseguit. Jordi, què li costa a un país, millor dit, a una televisió, millor dit,
a un país, perquè això acostumen a ser teles públiques les que acaben competint. Què costa? Quants diners costa, ho sabem? Bueno, a veure, sí, et puc dir que Televisió Espanyola ho tenia pressupostat aquest any amb uns 600.000 euros. Doncs Però esperava més. hi ha hagut anys de tot, és a dir, es calcula més o menys que el que seria... Hi ha com una mena de matrícula per entrar-hi, diguéssim, saps? Que inclou els drets d'imatge, etc. I a participar es calcula això uns 300-400.000 euros i a partir d'aquí el que et pugui costar la teva candidatura, que pot ser de més i de menys, depèn dels professionals que contractis, del viatge que facis, de la promoció que facis, tot això, evidentment, augmenta o redueix el cost. En principi, Andorra no hi va per aquest motiu. Sí, clar, està clar. I és veritat que vam començar mig en broma, mig seriosament, sabent que Pirineus Televisió és la tele privada del Principat i no tenim capacitat legal per organitzar ni per presentar cap cançó ni cap candidatura, però em preguntava fa setmanes, poques setmanes, si el retorn turístic, que Andorra és evident que el té i que viu molt del turisme, el té i el pot aconseguir. És a dir, què li costa o què li ha costat a la BBC, a Londres, a Liverpool? Què costa aquesta festa? Home, a veure, això el pressupost de la BBC no el tinc gaire clar. El que sí sé és que el retorn que esperen és increïble. De fet, llegia que la Cambra de Comerç de Liverpool deia que el dissabte de la final va ser el dia de més activitat comercial de tota la història de Liverpool, per damunt de qualsevol altre esdeveniment que ha viscut la ciutat. I crec recordar que parlaven de 250 milions d'euros de retorn, el que es calcula, perquè, de fet, ells esperaven 100.000 eurofans que anessin a la ciutat i n'hi va anar 500.000 al final, en tota la setmana. Per tant, una bogeria ho és. Una altra cosa és, clar, evidentment també requereix una infraestructura, perquè Andorra necessitaria un estadi per poder acollir el festival, allotjaments... L'estadi el tenim, serà per estadis de futbol. Aquí sobren. Sí, el tenim. No tan macos com altres festivals, no tan macos com altres estadis, però d'estadi el tenim. Però escolta'm, hi ha molts estadis que amb 50 banderoles ben xules es converteix en una cosa extraordinària. Això no seria problema. A veure, jo t'he de dir una cosa. A mi m'encantaria que Andorra pogués tornar a Eurovisió. M'encantaria, vull dir... I sé que no estic sol, sé que hi ha molta gent, molts eurofans que en tenen moltes ganes. No només per la proximitat, sinó per poder sentir el català a Eurovisió. Sí, és l'idioma oficial del país, és el català. Seria un gran petardo polític, fins i tot polític, que Andorra arribés a una final. I si em diu 600.000 euros, jo que em fico on no em demanen, igual buscant patrocinadors, és que la xifra del retorn, organitzant un festival, que això sí que es dispara molt, el retorn és que no és que surti gratis, és que poses Andorra, tornes a posar Andorra al mapa. Sí. Eurovisió és, juntament amb la final de la Champions, un aspecte gairebé únic. No tinc clar si pot haver-hi algú més que aplega a tots els eurofans, aplega a tota Europa, més enllà dels eurofans. És a dir, hi ha un dia a l'any que és la final de la Champions League de futbol, hi ha un dia a l'any que és la final d'Eurovisió, a banda de les semifinals. I són dos aspectes, podria dir-te un tercer, però ara no em ve al cap, que fan... Potser alguna altra competició esportiva, l'Eurocopa, el Mundial de Futbol, però poca cosa més. D'Europa, sí. Bueno, i l'Euro. Són tres aspectes que apleguen Europa i no estaria de més ficar el nas ara que Andorra està mig negociant entrar i segons quines maneres i segons quines formes a la Unió Europea. Anem a parlar una mica del llibre, que també estaria bé, perquè això... El llibre parlo d'Andorra. Vaig estar parlant amb l'Enric Castellet, per exemple, que va ser el director de Ràdio Televisió d'Andorra quan va entrar i també quan va sortir d'Eurovisió. I ara que comentes això, ell em deia que abans de... És a dir, el moment en el que el govern li diu aquesta partida del pressupost queda eliminada i em sap greu, però Andorra ha de deixar Eurovisió, ell em va explicar que havia intentat aconseguir algun suport de patrocinadors i no se'n va sortir. Però és que a mi fins i tot m'han arribat diverses vegades campanes de corporacions, d'empreses que realment potser sí que estarien interessades a aportar aquests diners, no? Però que la voluntat política
d'Andorra no hi és. Clar, jo ara, no havent canvi de govern a Andorra com el que no hi ha hagut, veig complicat que hi hagi un canvi d'opinió, però el que deies tu de la visibilització, d'acord que una cosa és acollir el festival, però siguem realistes. A Andorra, si es presenta ara a Eurovisió, a veure, hauria de presentar un petardo per directament guanyar, tenint en compte la dificultat que és. Però el que sí que és cert és que encara que no passis de la semifinal, si una cosa té Eurovisió és que és enormement democràtica. És a dir, l'organització tracta totes les delegacions per igual. Els mitjans tractem totes les delegacions per igual. Evidentment, sempre hi ha alguna favorita. L'Orin era favorita aquest any i li feies cas perquè era favorita i anava primera a les apostes, però San Marino no la tractaves diferent a Armènia, perquè realment en aquell escenari és absolutament democràtic. Tothom és el mateix i és una cançó més exactament que qualsevol altra. Els eurofans que van amb la bandereta durant tot el festival, això és que li regalen, estan pagats, són actors, perquè el veiem cada festival i sempre estan a les primeres files de davant i sempre cadascú que després de l'actuació de cada país diu, mira, estan els nostres, estan els italians, estan els portuguesos, sempre surten els teus. Sí, no, això el que és cada país té una associació de fans oficial, d'eurofans, que són les OGAEs. I les OGAEs tenen unes quantes entrades reservades per ells, que no són gratis, Vull dir, aquest any, per exemple, una entrada d'OGAE per les 3 gales valia 1.000 euros. Perdó? 1.000 euros una entrada? Com ho sents? Per les 3 gales, les 2 semifinals i la final. Podies estar allà davant amb la teva bandera, però més de 1.000 euros. 1.080, una cosa així, crec que costava l'entrada. Vull dir que no era un regal. El que sí és que estan reservades, llavors el que fan és els socis de l'OGAE, que per cert, Andorra també en té una d'OGAE, els socis de l'OGAE que volen anar-hi demanen la sol·licitud i en funció de les que tenen les reparteixen entre els que volen i poden pagar-la. Llavors, aquesta és la gent que va i que els veus allà amb la bandera vivint-ho com ho viuen. També et diré que parlant amb alguns d'ells, també m'han dit que un cop arriben allà, n'hi ha alguns que van amb la bandera d'un país i un cop allà o n'agafen dues o la canvien. Perquè hi ha gent, això també ho he viscut molt, hi ha eurofans que animen o que van amb la cançó del seu país, a cegues, sigui quin sigui, i n'hi ha que el que fan és, doncs a mi m'agrada aquesta, jo vaig amb aquest, sigui quin sigui, sigui d'on sigui. Un esperit molt més sa que el del món del futbol, que al final canvies de país o estem parlant d'apetències i de gustos musicals i ja està. O fins i tot de gustos d'un país. Clar, quan aquest llibre, Eurovisió, es nota que estic davant de les muntanyes i per això aquest reflexa. Ara, Eurovisió, això t'ho estaves fent a sobre perquè això, que té 200, gairebé 300 pàgines, no es fan 2 dies, és a dir, això és treball, no sé si des de la infantesa, perquè això quan comences a escriure el llibre als 8, 10, 12 anys, no, però quan tens memòria del teu primer festival a un pis que ja no tens, per exemple, a una televisió que evidentment s'ha quedat en el camí? No, clarament. Jo crec que el Festival d'Eurovisió tothom li connecta en primer lloc de la mateixa manera que és a casa amb la família. Sí. Perquè amb tants anys d'història s'ha convertit en una cosa absolutament intergeneracional i de fet tothom que conec que és eurofan o té una mínima relació amb el festival, el primer record és a casa. I en el meu cas també, és al costat de la meva àvia, amb els meus pares, i tinc un record breu de les promocions de Paloma San Basilio. Recordo veure l'actuació d'Azúcar Moreno accidentada, que elles surten, veuen que alguna cosa no va bé amb la música i tornen un altre cop. I recordo l'impacte de, ostres, què ha passat aquí? Però si te n'hagués de situar un, per mi és Sergio Dalma, el 1991, aquell any vivint-ho intensament. A més, jo soc de Sabadell, com ell, i la cançó va ser un megahit. Bueno, encara ho és. Encara és. És que gent jove que potser no havia ni nascut l'any 91 les canta a les discoteques amb els karaokes. Una cosa que no poden entendre. Vaig parlar amb el president de l'associació de karaokes i vam demanar quina era la cançó d'Eurovisió que més es canta. I crec que em va dir Eufòria. I vaig dir, ostres, jo pensava que em diries Bailar Pegados. Diu, ostres, és que ni la comptava Bailar Pegados. Està molt per sobre, evidentment. A etapes pretèrites, el festival sempre tenia, quan sortia l'actuació de cada país, un mestre, un director, que sortia des del fons i saludava
amable o no amablement. El director d'orquestra de Bailar Pegados, Sergio Dalma, és Xavier, no recordo el cognom, però va ser qui dirigia la banda d'un programa de televisió que tinc l'honor d'haver col·laborat, que era La Cosa Nostra. I estava cada nit a TV3 dirigint la banda de La Cosa Nostra amb cinc músics i ell era... Ara, llàstima que no me recordo el cognom, El Xavier Xuclà, pot ser? No. Ho trobaríem, això, I clar, veig el vídeo d'ell sortint i, clar, el veig al 91, estava dirigint l'orquestra i al 2001 estava fent La Cosa Nostra. I el veus, clar, 10 anys més jove, però fins i tot, Déu-n'hi-do com arriba aquest tema. Jo tinc la impressió que va haver-hi una etapa que aquest festival, igual parlo dels anys 90, anys 90, sí, 88, 90 i pocs, que es parlava d'un festival en declive, un festival a la baixa. Això va passar, segons tu, i per què va passar? I per què el Renaixement? Ja sé que són 3 preguntes. Ja. A veure, sí, tot el que jo posaria els anys una mica més endavant, perquè precisament el 89 hi va Nina, que queda amb un molt bon resultat, queda 6ena. Et prologa el llibre. Correcte, i unes paraules meravelloses, vull dir que Nina, als seus peus, tota la vida. Sí, sí. Ella queda molt bé. De fet, la seva actuació va ser espectacular. Poques vegades... Ella té una cosa de la que pot presumir que no ho pot dir tothom, que és de les poques vegades que l'orquestra es posa dempeus per felicitar l'intèrpret. És que això, la Nina, això ho deu tenir asseguradíssim perquè és un prodigi el que té aquesta dona. És un prodigi. I a més ella és molt jove, llavors. Sí, clar. El 90 hi va Azúcar Moreno, que també fins i tot millora el resultat de Nina, queden 5enes, i Sergio Dalma queda 4, amb una cançó que ho peta. Llavors, sí que jo et diria que el declivi ve després. Primer perquè jo sempre he pensat que el Festival d'Eurovisió també té molt de psicologia social, no? Perquè com tot va estar molt interrelacionat, doncs també inclou una mica l'actitud respecte de la societat, del moment, de com s'està veient. I en aquest cas, doncs, jo crec que aquella progressió va generar una esperança en el públic de televisió espanyola doncs, que no es va complir excessivament. Els anys següents les cançons no van ser potser tan encertades. Era una època en què Televisió Espanyola no feia seleccions. No és com ara que hi ha el Benidorm Fest, ni com algunes seleccions més cutres que s'havien fet altres anys, sinó que el que feien era... Ells rebien ofertes de les discogràfiques i entre el que tenien se'n quedaven una i l'enviaven. I allò, francament, no va arribar a quallar. Ni eren cançons prou bones, ni tenien un prou seguiment de l'audiència i, de fet, tu que les has vist, es veu que m'han comentat que n'hi ha algunes que fins i tot el comentarista espanyol està dient segurament aquest és l'últim any, ja no continua això. Bueno, a banda del mític José Luis Uribarri, durant uns anys va retransmetre el festival Carlos Herrera, amb una sorna i amb una picaresca. També feia la OTI, que això ja és un altre capítol i un altre festival molt diferent, molt diferent. I tant. Però l'Herrera, amb la seva sorna i amb el seu sentit de l'humor, li cascava molt, no només algunes cançons del país, sinó altres, sobretot, i feia algunes definicions força interessants. Però, en certa manera, no creus que és un peix que es mossega la cua? És a dir, si tu estàs veient un festival que està una mica en decadència i el comentarista t'està dient que és una cosa fluixa i que això segurament s'està morint, doncs tampoc t'inspira massa. Sí. Tens raó. Tinc la impressió que des de Televisió Espanyola, quan comença a emetre's el participant, quan es comença a decidir, millor dit, a través del guanyador d'OT o el guanyador d'OT per anar a Eurovisió, hi ha un repunt que no ha baixat des de llavors. Aquesta és la meva sensació. O no? I per tant no. A veure... Evidentment, Operació Triunfo suposa un canvi radical. Un pepino, això és un pepino, sí. Un pepino, és a dir, la gala de Rosa López va ser el programa més vist de la història d'Espanya fins la final del Mundial de Sud-àfrica. Sí. I encara ara són unes xifres insomiables pel món de la televisió. Sí. La veritat és que a Bet li va anar també molt bé.
sí. I Ramon, Déu-n'hi-do, tot i que no va arribar així. Jo el que sí que crec és que van passar dues coses. D'una banda, aquella explosió, primer que era impossible de mantenir, sí que va tenir un altre cop una davallada perquè van passar d'unes gales que tothom seguia pendent a un programa que realment no estava a l'altura. Era un programa d'un pressupost baix, en el fons era un plató petit, no tenia res a veure amb aquest aspecte grandiloquent que també convidava tant... Perquè jo crec que és molt important l'equilibri, no? L'equilibri de la indústria discogràfica, el públic, amb la televisió i que aquí hi hagi ganes, que és una mica la prova del que estem veient ara amb el Benidorm Fest, no? Sí. Això també va fer que hi anessin propostes, no sé, un Bloody Mary, por favor, Brujeria, saps? Sí, tens raó. Hi ha una decadència absurda que no... Va haver-hi uns anys que un altre cop va tornar avall, però alhora també et diré una cosa, també va haver-hi una cosa i és que hi ha una generació de gent, sobretot joves, els que han nascut en l'època digital, amb xarxes socials i tal, que amb Rosa van descobrir una cosa que no sabien que existia, van trobar informació, van trobar fòrums, van trobar manera de connectar-se i aquests són potser els més passionals que hi ha avui en dia, d'Eurofans. Jo en conec moltíssims que parles i et diuen jo vaig descobrir Eurovisió amb Rosa. També et diré que amb una cosa et dono la raó, és a dir, va baixar però no als nivells dels anys 90 i després va tornar a pujar perquè el retorn d'Operació Triunfo va ajudar moltíssim i jo diria que sí que m'atreviria a dir que des de llavors no hi ha hagut... No ha baixat i fins i tot ha anat a més, perquè si una cosa està demostrada és que Eurovisió s'ha sabut adaptar als temps actuals, tant en aquest sentit de xarxes socials, d'internet, de poder tenir accés a altres eurofans, a les cançons, etc, coses que nosaltres no podíem en altres èpoques, com també el format, no? Ja no és l'orquestra amb gent asseguda, formal i un artista que no es pot moure. És que el que estàs veient és un videoclip i en el món de la imatge que estem vivint ara, doncs atrapa. Parlava l'altre dia amb una companya de la ràdio que em va dir que li va donar la casualitat que va veure la final amb la seva mare i amb la seva filla. Llavors eren 3 generacions asseguts al sofà i em deia que la seva mare li va dir això ja no és el que era i la seva filla és no ho havia vist mai però això m'agrada i m'interessa. Llavors, és evident que... Quina bona definició del festival. Això és un spot per Televisió Espanyola. Doncs mira, els hi regalo la idea, si volen. No regalis. No. Realment ho vaig trobar molt interessant en aquest sentit, no? Perquè és evident que ha connectat amb els joves. També hi ha hagut moments puntuals, tot sigui dit, en tot aquest any, perquè el Chiquilicuatre va ser un revulsiu. Manel Navarro, mal li pesi per desgràcia, al principi no, però el Gall va fer... es va convertir també en una cosa absolutament mainstream i va desviar l'atenció a Eurovisió d'una forma molt considerable. Vull dir que, bueno, jo crec que ara estem en un nivell molt bo, molt positiu. De fet, tothom diu que està en creixent, no? I veurem fins on arribarà. Jordi, jo és que veig que cada any les notícies que surten especialment, i no només per Televisió Espanyola, Espanya està quinta a les apuestas, Espanya està quarta, està molt ben posicionada i hòstia rere hòstia cada any. No sé si, perquè no ho sé, ignoro si es diu el mateix a Itàlia, a Irlanda, a Portugal. Si està molt ben classificada i Portugal pinta entre les favorites, sempre està primer en les cases d'apuestes i aquest any, Déu-n'hi-do. A mi, jo sé la teva opinió, però a mi la cançó d'aquest any semblava una Nadala. Per mi semblava una Nadala. Però, bueno, gustos i colores. Tornem al llibre. No, cap problema, en podem parlar. Jo he defensat aquesta actuació... Defensa, sí. No, l'he defensat aquesta actuació no perquè a mi la cançó m'encanti, perquè jo soc conscient que és una cançó que costa de connectar-hi. És una cançó que jo no tinc a la meva Spotify i no m'escolto i la majoria de la gent... Et diré més, Blanca Paloma n'era conscient d'això. Però sí que et diré que des d'un punt de vista visual i d'imatge, i de tècnica, perquè ella ho va clavar cada vegada que va pujar dalt de l'escenari, la veritat és que semblava una proposta amb moltes opcions, sobretot de cara al vot del jurat. Se sabia que el jurat la puntuaria millor que el públic, però ningú s'esperava que el públic la posaria a l'última.
això, les coses com siguin. Molt I fort. d'altra banda també hi ha un fet, i és que ara mateix les cançons d'Eurovisió, de televisió espanyola, surten de Benidorm Fest. I amb això jo m'hi mantinc de totes. De les actuacions de la final del Benidorm Fest el 4 de febrer, la millor de totes, la que tenia més opcions per anar a Eurovisió, era la de Blanca Paloma, amb diferència. Era la millor. Jo crec que sí. Sí. No estem parlant... Sí, no el vaig poder veure. Hem de pensar que no estem parlant només d'un àudio, perquè aquí es puntuen moltes coses. Clar. És a dir, la cançó d'estudi pot ser molt bona, però l'artista ha de tenir una bona proposta visual, ha de tenir una bona tècnica, ha de tenir un bon directe, no s'ha d'ofegar, ha d'afinar tota l'estona, ha d'oferir una cosa potent, ha de fer alguna cosa que cridi l'atenció. Això és un programa de tele, la gent està pendent d'altres coses. Has d'oferir alguna cosa que faci aixecar-te els ulls, mirar la pantalla i que et motivi com per poder gastar-te €1 i votar-ho. I, clar, quina és la que podia assolir més qualitats per aconseguir això? Jo segueixo pensant que de les que hi havia era Blanca Paloma. No, i a més que l'opinió del respectable, de vegades poc respectable, varia de Cádiz a Bilbao. És a dir, recorda l'any passat el sarau posterior que va haver-hi després de l'actuació de Chanel, que si vendida, que si va recomendada, i jo era molt favorable a que Rigoberta Bandini representés a Espanya, perquè la cançó era xula i la interpretació a mi em semblava més que correcta. Segurament aquí hi ha una vessant personal que em convidava a apostar per la Rigoberta. I Chanel ningú. Però un cop vista l'actuació de Chanel, no només als assajos, sinó al festival, és que només es pot defensar a muerte aquesta cançó, a costa coreo, i clar, li costarà mantenir el nivell musical professional de Chanel en el primer àlbum que tregui, que crec que ja o ha sortit o està a punt de sortir. Sí, crec que en principi ja està a punt. Va traient singles, però està a punt. Jo, el que sí que és veritat, mira, la Blanca Paloma, quan sortia de l'escenari allà a Liverpool, ens va venir a buscar a la premsa i, a veure, evidentment, no podia amagar la decepció perquè és un concurs i tothom anava a quedar millor, no? Però si d'una cosa ella deia és que estava molt orgullosa del que havia fet. I sí que crec que és molt discutible, ens podem plantejar quina fórmula hi ha d'anar l'any que ve, podem establir que hi ha d'haver-hi propostes més comercials, jo això no t'ho negaré, però sí que crec que de la mateixa manera que m'estàs dient que l'actuació de la Chanel era indiscutible, jo crec que la de la Blanca Paloma també ho és. Perquè va afinar, va connectar amb el públic, l'escenografia estava curradíssima, allò era un minicurtmetratge en un escenari d'un estadi de Liverpool. Vull dir, jo crec que des d'aquesta perspectiva no podem oblidar-nos de dues coses. Primera, que el jurat li va donar 95 punts. I, en segon lloc, que també és molt interessant el que deies tu, no? La disjuntiva que va haver-hi l'any passat entre Chanel i Rigoberta Bandini, que al capdavall un és el que volia la població, tot i que al final es quedava més amb tanxugueires, i l'altre era l'opinió del jurat, que al final, bueno, clar, el jurat va prevaler que realment el seu criteri valia la pena. Però aquest any no hi havia dubte. Aquest any Blanca Paloma va ser la més votada tant pels jurats com pel públic. La qual cosa ara ningú, en el fons, bueno... Ara no val tirar-se enrere, ara no val. No, jo personalment, mira, això ho he parlat amb moltes persones, hi ha algun concepte del món de la indústria, dels cantants, de discogràfiques, que una mica tenen la sensació, o fins i tot de la gent, m'atreveixo a dir, perquè hi ha gent que ha rebut hòsties, que tenen la concepció de que no guanyar Eurovisió és perdre o fracassar. Bueno, és un concurs, també es pot interpretar com que anem a participar i l'any que ve hi tornem-hi. Jo prefereixo mirar-m'ho així. Entre la premsa mateixa hi havia gent, jo que estàvem asseguts a la taula tots els de l'estat espanyol, hi havia gent que realment estava batuda el dissabte a la nit, saps? I jo recordo dir-los, bueno, escolta, la vida continua. La vida continua, l'any que ve hi haurà cançons noves a Benidorm i se'n tria una altra de diferent i a veure què passa, no? Intentar fer-ho millor i ja ens ho trobarem. D'aquest llibre que has escrit / t'has currat, Eurovisió, hi ha hagut algun passatge, algun capítol que diguis ho poso, no ho poso, saps què? Ho poso al final. I un altre passatge que hagis dit això millor que no, és igual.
Igual de la segona pregunta no hauries de contestar, perquè clar, si és millor que no, és millor que no. Ja, bueno, no t'hauria de contestar cap de les dues. Doncs no contestes. Però... No, perquè només faltaria. No, a veure, sí que et puc dir que tenia... És a dir, a mi em van demanar que fes un llibre que durés... Quan vaig parlar amb l'editorial em van demanar que ocupés exactament la meitat del que ocupa. Però jo em vaig embalar i vaig arribar a entregar més del doble del que m'havien demanat. I la veritat és que per mi aquest ha estat el primer gran piropo que vaig rebre, que és quan l'editorial em diu noi, ho hem mirat i no hem sabut d'on retallar-ho i ho deixarem tal qual. I això... Carai. Però clar, tot i així vaig haver-hi coses que me les vaig deixar. No tant per ho voldria posar i no m'atreveixo, sinó per qüestió d'espai, no? Perquè, per exemple, vaig entrevistar... perquè està molt basat en entrevistes, el llibre. I una de les entrevistes que vaig fer va ser amb un neurocientífic expert en música que em parlava de com el nostre cervell gestiona els gustos musicals i els impactes de cara a prendre una decisió per votar-la, una cançó o una altra. I això jo ho vaig trobar molt interessant, però no m'hi va caber i aquí va quedar. I respecte al que comentaves de coses que vaig pensar potser no, que al final no... Sí, l'autocensura. Sí, l'autocensura. Bueno, a veure, autocensura molt no hi va ser. Sí que va haver-hi alguna cosa, per exemple, Jimmy Jam, per exemple. Jo vaig voler parlar amb ell perquè m'expliqués una mica la història aquesta de quan es va colar dins d'algo pequeñito i tal. I, bueno, ell em va dir que sí i just abans de veure'ns em va enviar un missatge amb el preu d'aquesta informació. I vaig decidir... Home, fins aquí la broma. Correcte. Aquest seria un exemple que et podria posar. I, evidentment, hi ha alguna cosa que és una mica més peliaguda, no? Per exemple, l'Enric Castellet, que et parlava abans, ell m'explicava que el moment en què Andorra vol entrar al festival, per formar part de l'Eurovisió, abans has de ser membre de la Unió Europea de Radiodifusió. Efectivament. I per ser-ho, doncs, has de presentar uns informes, sol·licituds i tal, t'han d'aprovar per poder entrar. Doncs ell m'explicava que per Ràdio Televisió d'Andorra un procés que per una altra televisió sol durar uns 6 mesos, a ells els hi va costar 4 anys. Sí. I que una cosa així era molt difícil de calibrar per què, no? I que alguns rumors, que mai no es van poder confirmar, els hi van dir que hi havia hagut algun membre que havia posat entrebancs perquè volien participar a Eurovisió en català. Vaig tenir els meus dubtes, perquè això, evidentment, són coses que hi haurà gent que hi estarà en desacord, però ell m'ho va dir, tal qual m'ho va dir així. I vaig optar per dir-ho. Sí. Bueno, si algú va tenir aquesta intenció, la va aconseguir, perquè al final Andorra no va participar, i que siguin altres persones que acabin la segona part de la frase. En tot cas, ningú no ens treurà aquesta il·lusió que ens fa cada meitat aproximadament cap a finals del mes de maig de cada any, veure el festival, veure si segueixen els mateixos comentaristes a Televisió Espanyola, etapa Uribarri tancada, etapa Íñigo tancada, per desgràcia, amb la desaparició del mite del millor presentador de televisió per mi de tots els temps. Ara nous locutors amb fórmula de Ràdio Nacional i de los 40 i gaudint del festival, perquè va més enllà de la música, en què podíem veure a un no fracassat, que no va quedar primer, un tal Julio Iglesias, que després del festival amb Guandolín no li va anar gens malament ni a la vida ni a la música. Recordem això també, Sí, i no és l'únic, Volare, de Domenico Modugno, va quedar tercera. Sí. I ja em diràs tu, s'ha convertit en un himne. De fet, hi ha diverses tantes cançons que han fet més carrera que la guanyadora i artistes. De fet, ara no és per fer publicitat, però vaig posar al final del llibre, vaig posar precisament un índex de cantants d'aquests que els que no estan tan ficats a Eurovisió poguessin veure, ostres, que són cantants que ja han anat a Eurovisió i que potser no s'ho plantejaven, no? Sí. Ja no et parlo d'Ava, que és un clàssic, però Romina i Albano o tu mateix, que deies Julio Iglesias. De fet, n'hi ha molts que han passat per Eurovisió i que, mira, Nana Mouskouri, per exemple, o Olivia Newton-John.
hi ha molts artistes que la gent, bueno, potser per una imatge arcaica, friqui... Sí. Jo sempre atribueixo més a un desconeixement que una altra cosa, doncs no en són conscients i, ostres, és que ha tingut grans figures. Celine Dion, que va guanyar el festival al 88. Jo recordo seguir les votacions, i ja acabem, amb un full que treia el teleprograma amb unes caselles per anar apuntant les votacions. I recordo un any que no va poder actuar a França perquè a última hora va morir el seu president, Georges Pompidou. I recordo que vaig posar en paper, igual jo tenia 16 anys, i ja no era tan petit, però recordo que vaig posar no per Pompidou. I allà es va quedar perquè seguia quadre a quadre després de les votacions que feia cada país en directe aquell meravellós festival que continua sent, i pel que detectem, llarga vida al Festival d'Eurovisió. Hem fet un repàs amb Jordi Ramos, autor d'aquesta meravella bibliogràfica Eurovisió, amb pròleg de Nina, pels eurofans i per no els eurofans, per tothom, perquè això és una delícia, perquè al final veure i parlar de la història del festival et fa un viatge, t'obliga a veure el retrovisor, a través del retrovisor, com deia abans amb el Jordi, quina va ser la primera imatge que tenim i que guardem al nostre cervell del festival. I segurament aquesta primera imatge la tenim a una tele, que ja no tenim, a un paper pintat que està passat de moda, però que recordem perfectament ja les olors d'aquelles cases dels anys 70, 80, que algunes han desaparegut i seguim de forma molt ferma aquest festival a l'era moderna i gaudint cada vegada que es presenta cada any. Jordi Ramos, els meus honors, les meves felicitacions i el meu agraïment perquè estàs eixamplant la base, així es diu ara, de coneixedors i de fans del festival. Una abraçada, Jordi. No, gràcies. Mira, podríem estar parlant hores. Vull dir que jo encantat i quan vulguis. Això té pinta de podcast. Gràcies, Jordi. Adéu. Gràcies a tu, Sergi. Bona nit.